Bon dia, amics i amics de Compromís. De nou ací a Brussel·les, al Parlament Europeu, al vostre Parlament. En la setmana del 25 d'abril, una setmana molt simbòlica per als valencians, marcada enguany per aquestes concentracions per protestar contra la marginació absoluta que representa aquest projecte de pressupostos generals de l'Estat. Una vegada més, els valencians i les valencianes som marginades en aquest pressupost al qual contribuïm amb molta força, amb molt de treball i amb molt esforç. Nosaltres també, l'oficina del Parlament Europeu de Compromís es va concentrar de forma simbòlica a la porta de la institució, a la porta de l'edifici del Parlament Europeu, per tal de donar el nostre simbòlic suport a aquestes concentracions que es feien arreu del País Valencià. I també tot el nostre recolzament a Maria Josep Amigó, amiga personal de moltes batalles de fa molt de temps. Maria Josep, una abraçada ben forta. És absolutament intolerable el que et va passar, que en el segle XXI, en l'Europa, que té uns tractats que prohibixen qualsevol tipus de discriminació lingüística, un policia pagat amb els nostres impostos t'identificarà perquè deia que no t'entenia en valencià. Una vergonya que ha de tindre repercussions. Hem d'exigir al delegat del govern explicacions claríssimes i compromisos perquè això no torni a passar. I així a Europa ens estem despertant després de les eleccions franceses. Les coses semblen una miqueta més calmades, però hem d'estar molt alerta. El discurs de Marine Le Pen és un discurs que cala molt en la població més desprotegida, en la població més abandonada per aquesta política del neoliberalisme salvatge. I si molts votants d'esquerres ara li voten a ella és perquè és hàbil amb el discurs i perquè s'està dirigint d'aquells que estan desemparats per les institucions europees i sobretot per les institucions dels seus propis estats. Per tant, no hem d'estar tranquils amb la victòria de Macron, hem d'estar alerta i hem de saber que si Europa no rectifica, estos moviments populistes, extremistes, van a continuar creixent, sobretot si el líder és com Marine Le Pen, insistís molt hàbil dialècticament. Per tant, tota la nostra força dels demòcrates i dels europeistes per evitar que això puga arribar al poder en França i en qualsevol altre estat de la Unió Europea. Al Parlament Europeu, així en concret, com vegeu, molta gent ha conclòs ara mateix el plenari, el miniplenari que se celebra així a Brussel·les, de tant en tant, marcat per una compareixença important, la de Víctor Orbán, el president d'Hongria, que de nou és cridat per explicar les últimes mesures que posen en qüestió l'estat de dret a Hongria. Mesures com, per exemple, la norma per detindre arbitràriament a tots els demandants d'asil. Mesures com la nova llei d'universitats estrangeres, que està feta ad hoc per a atacar a la Central University of Europe, aquesta universitat que està patrocinada i mantinguda per el magnat d'origen hongarès, però de ciutadania americana, George Soros, una universitat de la qual naixen alguns caps crítics contra la política d'Orbán. I també aquesta última iniciativa de Víctor Orbán d'enviar a tots els hongaresos un qüestionari demanant si els agrada Brussel·les i que se titula precisament Parem la política de Brussel·les. Irònicament, un dels estats que més diners està rebent de la Unió Europea fent política anti-europea i posant en dubte els drets fonamentals dels seus ciutadans i els valors europeus. Un debat interessant, els nostres representants d'Esquerra, Aliança Lliure Europea van demanar que es posi en marxa l'article 7 dels tractats europeus, un article que permet sancionar i fins i tot privar de vot als estats que no garantisquen els drets fonamentals. En canvi, per part del Partit Popular Europeu, una actuació realment vergonyosa. Víctor Orbán és membre del Partit Popular Europeu i el seu grup així li fa algunes crítiques, però acaba abraçant-lo i dient que és una persona raonable i que entrarà en raó. Una autèntica vergonya que el Partit Popular estiga permetent que individus que estan atacant els drets fonamentals, que volen detindre els demandants d'asil senzillament per ser estrangers sense cap respecte a la legislació internacional, siga membre del seu partit. I per acabar, una bona notícia, l'any que ve serà l'any europeu del patrimoni, un any per a aprofundir en la protecció del nostre patrimoni i per a recordar que gràcies a aquest patrimoni Europa es va consolidar i Europa és una unitat molt més enllà del que els estats representen. Això és una crònica sumària del que està passant ací a Brussel·les, al Parlament Europeu, al vostre Parlament.